Estava jo a casa tranquil i de sobte he sentit cantar el cor. Guaito per la finestra i veig passant l'ocellot negre. Malastrugança m'he dit. I el cor m'ha començat a fer bots a la caixa del pit. Això vol dir que m'espera una desgràcia. Corro cap al temple. Tinc por. Què faig que no corro? Para, he de parlar-te. Ara tu no vull sentir-te. Fuig cap a dins. Què pot haver-hi de més urgent que sentir parlar la teva filla, digues, el pare? No t'he dit que vagis cap a dins, doncs au, cuita! Ah, no, el que vull dir-te t'ho dic. Pare meu, jo no seré mai l'esposa d'un vell home. Jo no vull res per diner ni per monedes rodones. Jo tan sols estimaré aquell que em faci corones de flors boscanes o que em canti cançons bufones. Per què no tinc cap bastó? Per què no duc cap garrot? No t'he dit que passis cap a dins, doncs passa i tanca la porta. Ai, pobreta, tu això. Ara cap al temple, en som els lladres. Ai. Ui. Estic perdut, mort, assassinat. Agafeu-lo, però agafar qui i qui l'agafarà? No veig res. Vaig com sé i no entenc res. Si us plau, vosaltres, us prego, ajudeu-me. Poseu-vos de la meva banda. Què ha passat? Per què rieu? Us conec a tots jo. Tots feu cara de bons xicots, però sota la cadira què hi teniu amagat? Ai, pobre de mi. Jo sí que estic ben perdut. Ara, altres fan festes gresques i disbauxes a la meva esquena per la meva desgràcia. Això deu ser. No sé si us sabré resistir. Ai... Sense fèdria per a mi, un forat serà la lluna. Les estrelles com mosquits em picaran una. Però, qui és aquest home d'aquí davant de casa, que es queixa gemegant amb llàgrimes grosses com cigrons? Però si és el Clió, ara sí que estic ben llest. Això vol dir que Fèdria li ha dit que és a mi amb qui es vol casar. Qui em raona per aquí? Soc jo, un desgraciat. Jo sí que ho soc, que he renyat per sempre. Tu, per què plores? Per què plores, digues tu? Per què plores? No tinc prou llàgrimes, anima't, home. Això, com podria animar-me? Si m'han robat el que més m'estimava en el món. Ningú no ha pensat en robar-te res. Jo només te la demano i tan sols la voldré ser de gran maladona. Donar-te què vols, si ja no la tinc? Què dius, Ballot? On és Fèdria? Que t'empatoses ara parlant de Fèdria? No parlo pas d'altra cosa. De Fèdria, de la teva filla. És ell el que et demano, és ell el que vull. Món de fons! Jo tan sols ploro per la meva olla. Una olla? Que tens gana? Potser sí que fas mal color. Vols que et dugui menjar de casa? Dius ximpleries per dissimular. Tu has estat el lladre, torna-me-la. Tu, amo d'un tresor. Has entrat al temple i me l'has robada. On la tens ara? Au, Clió, no em diguis lladre. Tu saps qui sóc, em coneixes. Sóc Licònides, nebot amagador. I l'olla amb bona fe no saps qui l'ha presa? Et juro per les estrelles que no en sé res d'aquesta olla. Però si per això plores, t'he d'ajudar a trobar el lladre i les monedes. Puc fiar-me? Pot ser veritat que en la meva desgràcia trobi un amic, una mà per ajudar-me? Compte-hi, però escolta'm abans. Ja hi som, posa condicions. Aprèn a no fiar-te mai, o Clió. Si et trobo el lladre i aconsegueixo fer-li tornar l'olla sencera amb totes les monedes una a una, em deixaràs casar amb Fèdria? Què dius, ximple? Si avui mateix s'ha de casar amb Mirador, si tot està a punt. El banquet de bodes enllestit i la cerimònia preparada. No t'amoïnis, parlaré amb l'oncle. Seré jo qui em casaré amb Fèdria. Vols la meva ajuda per trobar l'olla? Sí o no? Digues. No puc triar. Tot el que vulguis, fill. Au, tu ets jove, corre pels carrers cercant el lladre. El trobes, li prens l'olla amb maladús i després et cases. Au, salvo, no em moro. Ara tot és a les meves mans. He de prendre el timó i he de dur tots aquests fets cap a bon port si vull sortir-me'n amb la meva. Però on és el meu criat Estròbil? Necessito que ell m'ajudi a trobar el lladre i les monedes. Visca! Vull cantar i ballar, cridar pels carrers. Tan alegre estic. Qui és més ric que jo? Teniu, m'ha semblat sentir la veu d'algú que enraonava. Ei, és el meu amo aquest que
miro. No és el meu esclau, aquest que veig. Ella en persona. No en conec d'altre. L'aniré a trobar. Tu, com van les coses? Per què no hi eres on t'hem anat fer? Què has espiat? Què has vist? Què has fet? Masses preguntes i tan sols una cosa a respondre. Li explico o no li explico que he trobat el tresor? Vosaltres què faríeu? Doncs bé, li explicaré i en saber que sóc ric em deixarà ser lliure. Ei, amo, he trobat. Què has trobat? No és pas un gos, un bou i una vaca. Endivineu què és? Ja tornes a fer el ruc. Parla seriosament o et deixo plantat aquí al mig del carrer. Amo, espera't, t'ho explicaré. Escolta, Vinga, doncs, parla. avui he trobat, amo, un tresor d'allò més gran. Però on? Un ull en dit, de 4 lliures carregada d'or. Què em dius? L'he robat al Clió, al vell d'aquí, Però a on és? amagada en una caixa a sota un llit de casa. Ara voldria que em donessis la llibertat. La llibertat? Sí, perquè com ara jo soc ric no voldria continuar sent esclau. Que et donin la llibertat, cuc fastigós, lladre, pispa. Prou, amo, prou! Que ja veig com t'ho prendries si això que et dic fos de debò. T'he volgut fer una gracieta. No hi valen històries. Au, vinga, l'or. Que jo et torni l'or. Vinga, et dic, per tornar-lo al seu amo. Or? D'on vols que el tregui l'or? El que ara mateix deies que tenies en una caixa amagada sota un llit de casa. Amo meu, tu ja em coneixes. Soc juganer jo. No era pas veritat. Paraula, no creus? No, torna'm els diners i l'olla. Però, amo! No hi valen pros, vinga. I que em matessis. Podria mastegots fer-li dir on la té amagada. Podria cops de bastó fer-li tornar. Però m'ho jugo tot a caixa faixa. Es trobi. Sempre t'he estimat. No voldria trencar-te l'espinada de garrotades. Què tries? Ser lliure o bé l'or? Si em tornes l'olla, et perdonaré el robatori i et donaré la llibertat. Si no em tornes l'or, et ben prometo que no t'enxalaràs pas gaire. Pensa-t'ho bé i tria ràpid. Pobre i lliure o ric i estovat? Ric i estovat o pobre i lliure? La llibertat és alegre, però la pobresa és trista. Però el trio jo. Ja m'espavilaré. Ei, amo, te la torno. Vaig a casa i te la dono. Tu guanyes. I tu també, seràs lliure. Ben ràpid. I de passada crida l'oncle de la meva mare. Els vull parlar. Vigila de fer-me una mala passada. T'estic esperant. Qui podria escapar-se? Ara torno! Si puc convèncer l'oncle, estic salvat. Què li diria? Com podria fer-li per entendrir-li el cor? Oh, Déus, ajudeu-me! Vegeu, si ja són aquí. Fill meu, estava a casa preparant-nos per al banquet i m'has fet cridar aquí fora. Què vols? Avui més que mai estic tan content que avui tot el que demanis t'ho he de donar. Parlo. Oncle, com si fossis el meu pare, parlo. Mare, necessito que tu m'ajudis. Escolteu-me, estic enamorat. Oh, que bonic! Avui més que mai et comprenc i vull ajudar-te. Estimo una noia que és com un pom de flors. És dolça i estimada com un raig de sol. Veieu-lo, meu fill, que és un home enamorat i tendre. Nebot, si jo pogués dir coses tan boniques com tu, si jo fos jove. Ella m'estima, però plora a la finestra. Si m'hi pogués casar... Per què plora la pobreta si tot és bonic? I tant que podràs casar-t'hi. Jo t'ajudaré. Plora perquè el seu pare l'ha promès en matrimoni amb un home vell i no sé com fer-m'ho. Per un cor enamorat no hi ha res difícil. Parla i convença-la. Digues que són els joves que comencen la vida, els que tenen dret a estimar-se, a omplir una casa nova de cançons de diaris i de fills. Explica-li ben bé i ell t'escoltarà. Si no té una pedra al pit, al lloc del cor. Digue-li, tu ja has viscut, deixa viure els joves. Oncle meu, voldria dir-li, però no puc. Per què, fill meu? Perquè no el vull fer patir. Vols que li parli jo? No, perquè caldria que t'ho diguessis a tu mateix. Escolteu bé, és Fèdria qui estimo. Fèdria, la filla del Clió. Sí, mare. El cor ja m'ho deia. Jo tenia por aquest matí en posar-me a festejar. La meva edat no és per aquests tràngols. No és l'arbre vell aquell que puja. És l'arbre que puja aquell que ben gronxa. El que dona flors i fruits tendres. Casa-t'hi, fill.
vagi a la Fèdria i digue-li que ja us podeu casar. Que jo estic massa cansat per a començar un viatge tan llarg. Ara comença el vostre. Gràcies, germà. Visca, estic content. Gràcies, oncle. Mare estimada. Ei, Estròbil, que t'espero! Ja vinc, ja vinc! Te amo. Te la tornes. Vuiteu-la ben bé. Aquí davant de tots. Ho dic ben fort. Estròbil, ja no ets un esclau. Ets un home lliure. Ets un home honrat. Des d'ara cobraràs pels teus serveis. Si algú pega Estròbil, serà jutjat pel jutge i condemnat. Visca! Ai, que ja faig una altra cara. Aucrió, vine, surt ràpid! Qui em crida amb la meva desgràcia? Prou, s'han acabat les llàgrimes. Alegra't, Aucrió. Tinc el teu tresor. Té, l'olla. L'olla? La meva bonica estimada dolça olla? És per a mi? Me la tornes? Fugiu tots, deixeu-me sola amb ella, perquè vull tocar-la, acaronar-la, petonejar-la, abraçar-la. Has perdut moltes monedes, petitona meva? Oh no, tota sencera, tota planeta d'or. Prou vell, que ens faràs venir gana. Pobre home, sembla boig. Vinga, Aucrió, vinga. Ja n'hi ha prou, posa-hi seny, que ja ets prou gran. Aucrió, ara tens l'hort. Recorda el pacte. He parlat amb l'oncle. Em puc casar amb Fèdria. Què dius? De què parles? Qui sou vosaltres? Entrats, entrats! Surt, entrats! Diu que millor que jo té una olla. Què dius, una olla de què? Diuen que és plena de monedes d'or, digueu un congrió. Congrió, surt cuita i tu, filla, surt també. Quanta gent, què passa? El vell Aucrió té una olla tota plena de diners. Què dieu? Una olla plena de diners? La bar de les clatellades. La mare Aucrió té una olla tota plena de diners. Afanya que venen lladres i et prendran tots els calés. Pobre home, guaitem-lo com foll abraçant l'olla. Calleu tots. Recordes? Abans eres pobre, però dormies tranquil al llit. Ara tots sabem el teu secret. A casa, els lladres cauran agrapats com mosques a la mel. Els pobres, els captaires, faran cua pidolant. S'ha acabat seure tranquil a la porta de casa, pobre i conformat. Pels carrers, la gent et farà riotes. Ja el sento. La mare Aucrió té una olla tota plena de diners. Afanya't, que venen lladres i et prendran tots els calés. Estàfila, fes sortir Fèdria. Fèdria, et crida l'enamorat. Quin enamorat tu que la porta del meu cor? Soc jo, estimada. T'espero les nostres bodes, dona'm la mà. Com l'ocella que surt de la gàbia sot, molt volar, estic contenta. Teniu, fills meus, no vull pobresa per vosaltres. Us dono la olla. Quan l'enyoraré massa, vindré a casa vostra i us demanaré una moneda, o dues, o tres, o quatre, o cinc, potser 10, perquè l'or és tan bonic, és tan formosa, una olla tota plena de monedes d'or. Teniu, per vosaltres. Ara podré tornar a descansar tranquils.